això de Didac, perquè Didac va molt a pegar i com ell ho té segura, pues, per deixar-me hueco per separar-me d'ell. Sí. Anàvem fort per despegar-nos un poc i al final hem apretat més i hem fet el que volíem fer, disputar molts carrers. El mateix. Hem eixit més fort i després hem aguantat el primer i al final hem apretat un poc més per entrar junts i ja guanyar. Sí, ja tenim ganes de fer-ho i ho hem aconseguit i bé. Bueno, suposo que molt satisfets i contents, no? Sí, satisfets.